Màquina de segellat al buit totalment automàtica amb tot el cos d'acer inoxidable, principi d'arrencada i sistema de control PLC. S'utilitza per a diverses formes d'ampolla de vidre amb tapa de llauna que omple salsa de condiment, escabetx, melmelada, salsa, fruita en conserva. Adopta un tap automàtic de rosca de buit amb un alt grau d'automatització. Té les funcions de tap de rosca al buit i tap de rosca normal, compatible amb 3 taps de baioneta i 4 taps de baioneta. Excel·lent rendiment de tapa per garantir la taxa qualificada de productes.